Altafulla i l'ANA ha fet balanç un any després de la moció de censura que els va apartar del govern. Coincidint amb l'aniversari, el grup liderat per Jordi Molinera i Alba Muntada s'ha denunciat que l'actual equip de govern ha paralitzat la gestió d'obres importants com la residència o les remodelacions de la plaça dels Vents o del carrer Martí Royo. Des de l'ANA també s'acusa Alternativa Altafulla de penjar-se les medalles del treball realitzat prèviament per ells, per exemple, amb l'arribada de la canonada d'aigua a Brises de Mar. Volem tancar aquest parèntesi i tancar aquest equip de govern que hi ha ara mateix, que bàsicament ha estat un any fent electoralisme. Aprofitant-se de la feina feta per l'ANA, per l'equip republicà, el govern republicà i del canvi, per intentar treure rèdits electorals. Al principi i al final ha sigut l'únic objectiu.